Els tractaments contra la humitat de Murprotec patrocinen el temps. Veiem imatges del dia d'avui des del sud de les illes, imatges de Formentera, d'aquest cel bastant destapat que teníem en aquesta illa, amb una mica de vent de llebeig del sud-oest que movia la mà a la vessant sud de l'illa. Una temperatura, per cert, que avui ha pujat bastant també a Formentera. Hem arribat fins als 31 graus, una situació que segurament s'ha de mantenir més o manco estable durant el dia de demà. I ara partim cap a Menorca, partim cap a Cala Emporter. Aquí teníem aquests intervals de núvols prims que avui, en certa mesura, hem tengut a diferents indrets de les illes, però això tampoc impedia que les temperatures pugessin per damunt dels 27. A Menorca no s'han enfilat tant com a la resta de les illes i una situació en conjunt i el que convidava a apropar-se a les platges, temperatura de la mà al voltant dels 24 graus. Bon vespre, avui hem tingut un dia amb aquesta alternança de sol amb alguns intervals de núvols prims i en el cas de Mallorca també hem vist créixer núvols d'evolució que fins i tot han arribat a deixar qualque ruixat local cap a l'entorn de Petra que han arribat a deixar a més de 8 litres per metre quadrat. Això també ho podem repetir en vista a demà, podem tornar a tenir creixements durant les hores centrals del dia cap a l'interior de Mallorca que de manera molt local i dispersa ens puguin tornar a deixar qualque ruixat localment moderat, però en el conjunt de les illes segurament tornarem a tenir un dia amb més sol que núvols. Repassam ara els registres de temperatura màxim que hem arribat a assolir durant el dia d'avui perquè s'han enfilat per damunt dels 30 diferents punts de la nostra geografia. Això sobretot hem notat cap al llevant d'Eivissa, cap a Vila, fixeu-vos, 32 graus de temperatura màxima, també cap al nord de Mallorca, hem arribat en aquests 31-32, Sant Francesc finalment s'han superat els 31 i en el cas de Menorca hem quedat amb aquests 28 desmarcarà el de demà no esperam grans canvis, pel que fa als valors màxims, mantindrem un ambient segurament més típic ja de l'estiu. Repassam ara algunes fotografies que heu compartit amb tots nosaltres que il·lustren aquesta variabilitat del dia d'avui, amb aquests intervals de núvols prims que es passejaven pel nostre cel. També veiem a vista d'ocell a Formentera durant aquesta jornada. Més núvols prims cap a Formentor i després també destacar ja aquest núvol d'evolució que creixia cap a l'interior de Mallorca. Ho veiem des d'Inca, també cap a la Serra Tramuntana intentava créixer qualque cúmul i al final el resultat ha estat aquesta cortina de precipitació compacta, que hi ha amb alegria aquesta pluja. Ho veiem des de Bonany o també des de Mancó de la Vall. Demà segurament tornaran a créixer cap a l'interior de Mallorca, com us comentava, aquestes aniguades a la resta tindran més tranquil·litat. Acabam el repàs de les fotografies amb aquesta darrera des de l'interior de Menorca, des de Ferreries. Veiem el que ens oferia el satèl·lit Meteosat durant el dia d'avui i és que, com veus, es passejaven aquests intervals de núvols prims. No veiem núvols molt compactes, tret d'aquest que es formava a l'interior de Mallorca i ara tenim una situació bastant tranquil·la. Tenim pràcticament absència de núvols i així mantindrem el cel, com a mínim, fins que demà tornin a créixer aquestes aniguades a punts d'interior. Però en conjunt no esperam grans masses de núvols. Fins dimarts haurem d'estar pendents dels possibles canvis que arribin durant la segona meitat del dia dimarts. Ara ho comentam, partim un moment cap a Alemanya, partim cap a Berlín per veure les conseqüències d'aquesta massa d'aire càlid que també tenen a bona part del centre del continent europeu. A Berlín no tenen la mà, però tenen llacs i tenen rius i també tenen zones arenoses, per tant la gent idò s'apropava a l'aigua per donar-se un bany amb una temperatura que, com us comentaven, superava els 30 graus, no només a Berlín, sinó, per exemple, també el superaven a Londres. En conjunt, temperatura bastant alta, bona part del continent europeu. Segurament aniran corregint ja les temperatures aquests pròxims dies. Nosaltres aquí de moment no esperem grans canvis durant el dia de demà perquè, com veurem al mapa d'Isobres, mantenim aquesta llengua d'aire càlid que ha de continuar ben en amunt de les illes amb aquesta isoterma de 15 graus, uns 1.500 metres, que ens ha de garantir unes hores d'ambient càlid, d'ambient d'estiu, de màximes, per damunt dels 30 graus un dia més. Però atenció a dimarts, perquè si miram aquesta radiografia uns 5.500 metres, ens trobam aquest embossament d'aire fred d'uns 18 graus negatius en aquesta altura.
És bastant d'aire fred i pensam que això ha d'inestabilitzar l'atmosfera. De fet, entre dimarts, hora baixa vespre i dimecres, migdia, pensam que s'han de formar tempestes al nostre entorn i, per tant, en qualque moment és probable que aquestes tempestes acabin deixant algunes plogudes fortes a les illes on d'anar seguint, però és un canvi de temps que sembla, pot ser destacable en aquest moment de la setmana que ve. I repassam ara allò que esperam més a curt termini pel que fa al model Harmony amb la temperatura prevista durant el dia de demà, perquè mantindrem aquesta miqueta de vent de component sud del sud-oest que ha de tornar a desplaçar els valors més elevats al nord i al nord-est de cada una de les illes i, com veus, cap al nord de Mallorca seria sobretot on es poden enfilar una mica més. Per ventura no arribam als 32 d'avui, però pensam igualment que superarem els 30. Per tant, en el conjunt de les illes demà tornarà a ser un dia idò càlid. I ja pel que fa al mapa de símbols, destacar durant el dia de demà aquesta possibilitat de tornar a veure créixer qualque núvol d'evolució, principalment interior i nord de l'illa de Mallorca, i sobretot durant les hores centrals del dia, primeres hores del capvespre, podem tenir qualque ruixat localment moderat. Més enllà d'aquest matís, en el conjunt de les illes tindrem un domini bastant contundent del sol, principalment a Eivissa i a Formentera, on lluirà durant pràcticament tot el dia. En el cas de Mallorca i Menorca sí que poden tenir qualque interval de lígol prim, però ja vos dic, en conjunt serà un dia bastant plàcid pel que fa a l'estat del cel, i també pel que fa a les temperatures repetirem uns valors molt semblants als d'avui, també en qualque nit tropical i cal principalment a punts més propers a la costa. Encetaríem la setmana que ve amb un ambient bastant semblant, alternant-se de sol amb alguns intervals de núvols prims que progressivament han d'anar entrellinant el cel durant el dia. També destacar que dilluns poden repuntar una mica més les temperatures màximes, per tant, tornaria a ser un dia càlid amb valors per damunt dels 30 amb un vent que continuaria bufant un dia més del sud-oest, com ja ha passat aquests dies, amb una situació marítima que en general ha de venir tranquil·la tant demà com també durant el dia de dilluns. Els canvis una mica més destacables i que hem de comentar amb més detall arribarien a partir de dimarts. Sembla que ja seria durant la segona meitat del dia de dimarts, més aviat tirant cap al vespre. Per tant, no vol dir que dimarts sigui un dia plujós de principi a fi. Però sí que pot ser que a darreres hores del dia de dimarts ja puguen tenir algunes tempestes, perquè pensam que aquest aire fred ja s'ha d'apropar bastant a les illes en aquest moment i, per tant, començaríem a tenir tempestes al nostre entorn. Poden tocar a terra, pensam és més probable que això passi cap a les Pitiuses i cap a Mallorca, ja veurem, però sembla que les tempestes podrien ser localment intenses. I durant la primera meitat del dia dimecres també persisteix aquesta probabilitat, en aquest cas una miqueta més centrada cap al nord de les illes i les Pitiuses quedarien una miqueta més al marge. Tant dimarts com també dimecres anunciam una baixada de les temperatures, no esperam una gran correcció, però sí que ja quedaríem clarament per davall dels 30 graus i veurem si mantenim l'ambient una miqueta insegur dijous o no, però sembla que la tendència, una vegada que hagi passat aquest embossament d'aire fred, seria cap a una estabilització. Per tant, demà, a curt termini, encara mantindrem un ambient tranquil, amb la possibilitat de qualque núvol d'evolució, de qualque ruixat local a punts d'interior de Mallorca. Dilluns mantindríem la tranquil·litat i a partir de dimarts haurem d'estar pendents el que fan aquestes tempestes que es poden formar al voltant de les illes. De moment ho deixem aquí, demà més, que passeu una molt bona nit. Els tractaments contra la humitat de Murprotec han patrocinat el temps.